vespre a totes. Gràcies, Sergi, per haver-ho explicat tot. Jo crec que ja passar les preguntes. Molt breument, sí que m'agradaria començar donant agraïments i donant agraïments, evidentment, a la gent de la CUP de Reus, a la CUP del Camp, a la gent que hi ha també aquí del Priorat, de Tarragona, perquè durant aquests mesos que per nosaltres han estat viscuts d'una manera, però que per la gent dels nuclis de la CUP d'arreu han estat viscuts també de forma intensa, som molt conscients que érem un tot i que per tant les converses, les pressions, els comentaris, les crítiques, les preguntes, els dubtes, tot no només estaven sobre, en aquest cas, els diputats o diputades, sinó que també sobre totes les militants, simpatitzants, col·laboradores dels nuclis. Per tant, un agraïment no només perquè avui s'organitzi aquest acte, que és una bona oportunitat per compartir una mica com ha anat tot plegat, sinó també per aquests més de 3 mesos compartits en què som conscients que també des dels municipis, viles i ciutats s'ha hagut d'aguantar sovint crítiques, al meu entendre, massa injustificades i que segurament no mereixíem. Agrair també la paciència generalitzada. Jo crec que no estava en la nostra motivació ni en la nostra intenció a generar un nou episodi del que es pot anomenar processisme, res més allunyat de la nostra voluntat. Jo crec que tampoc no volíem generar la imatge que aquestes bases per la nova república tenien a veure amb com s'entenien dues forces polítiques assegudes en una taula i desgraciadament jo crec que hem generat aquesta imatge que, insisteixo, crec que no és la que volíem generar, al contrari, la intentem combatre i per tant agrair a la paciència generalitzada també que s'ha tingut durant aquest temps, en part perquè entenem que també es confiava que hi havia bona voluntat i que per tant segur que s'estaven fent les coses el millor que es podia, paciència perquè també s'ha entès que potser no ho estaven fent tot el bé que es podia fer, però sobretot paciència armada pel fet que segurament sabíeu que res del que estàvem posant en aquestes taules tenia a veure ni amb càrrecs, ni amb sobres, ni amb diners, ni amb col·locar parents, ni amb aconseguir beneficis de res. Jo suposo que tothom tenia la certesa i la tranquil·litat que la CUP parlava d'aturar privatitzacions, d'acabar amb les retallades, parlàvem de salut, parlàvem d'educació, parlàvem de Barcelona World, parlàvem de les nuclears, parlàvem de les companyes encausades i per tant per nosaltres res, però per tothom tot. I suposo que també part d'aquesta paciència es podia aguantar millor perquè hi havia la confiança que la CUP al final el que estava posant a sobre la taula eren evidentment interessos de país i no interessos de partit, com desgraciadament també estem tan acostumats. I per últim, també conscients que un nivell d'atacs que s'han pogut rebre, i l'Edgar ho comentava, aquest linxament mediàtic, aquesta cosificació en clau de dimoni, de bruixa o a vegades fins i tot de puta traïdora, transmetre-us, si voleu, i molt breument, perquè evidentment no hem vingut a parlar de ningú en concret, però transmetre-us molta tranquil·litat, perquè una cosa són els mitjans i una cosa són les xarxes i les hiperventilacions i els atreviments que hi ha sovint per aquests espais tan senzills d'omplir de paraules barroeres, però que el carrer és tota una altra cosa. I és evident que el metro de la ciutat de Barcelona i els autobusos públics de la ciutat de Barcelona i a les cues d'espera de la sanitat pública i a les cues d'espera dels serveis socials d'aquest país i a tants altres llocs hi ha molta gent que és molt conscient que és veritat que mereixíem l'oportunitat d'acabar amb una etapa i que era evident que quan nosaltres dèiem no a Mas, no estàvem dient no a una persona, no estàvem tenint una mania persecutòria, no volíem posar cap creu sobre ningú, però sí que estàvem dient que s'havia d'acabar amb el pujolisme, que s'havia d'acabar amb la impunitat del clan de negocis que és la família Pujol, que s'havia d'acabar amb aquestes retallades tan ferotges als serveis bàsics que tant ens han costat aconseguir, que volíem tancar una etapa d'aquella gent que havia estat pactant amb l'Estat, que havia estat retallant estatuts i que havia estat demanant pactes fiscals, que havia apuntalat govern del PP, que havia aprovat lleis de partits i que ens mereixíem l'oportunitat, els que no hem robat mai, els que no hem col·locat mai a ningú, els que no hem retallat, ni hem privatitzat, ni som corruptes, ni estem jutjats per res de tot això, ens mereixem l'oportunitat de començar aquesta nova etapa amb una persona que realment tanqués i acabés realment amb aquesta mala herència que tenim. Per tant, el carrer és tot una altra cosa i el sentiment, jo crec, majoritari, però sovint silenciat als mitjans, era d'absoluta comprensió.
gent que no era independentista i que t'ho deien, jo no he votat independència, però entenc que reclameu que s'acabi amb tot això. Gent que fins i tot podia ser votant de Junts pel Sí, però que també entenia que el que estàvem demanant no era una cosa tan descabellada. Gent que ens deia, és que no han guanyat les eleccions, i ho han d'entendre. Si les haguessin guanyat, haguessin investit a qui haguessin volgut, però resulta que malgrat tota la campanya, totes les entitats, tots els independents, els cantants, els intel·lectuals, els escriptors, no van guanyar les eleccions. Us necessiten i és lícit que us escoltin. Per tant, doncs, gràcies per haver entès tot això i fins i tot si hi ha algú que tampoc ho ha entès fins al moment actual, gràcies perquè confio que en algun moment arribeu a entendre que res del que hem fet era per nosaltres, sinó que estava entès en clau de país. El Sergi ha explicat una mica resumidament perquè han estat més de 3 mesos, han semblat quasi 3 anys, però els ha resumit prou bé. Ell parlava de la literalitat d'aquest acord, jo crec que tots vam poder veure aquestes últimes compareixences desenfrenades d'Artur Mas, que semblava que estigués més guiat per la bilis, més que no pas per aquest esperit mariner, el que ens tenia acostumats. La qüestió és que, a banda de la literalitat, és evident que hi havia com una certa voluntat del que es pot entendre que és morir matant. I per tant la literalitat de l'acord és dura, sabem que va inquietar bona part de la nostra militància, sabem que hi havia gent que no entenia com podíem subscriure aquell tipus de plantejaments i d'acords i per tant és una boníssima oportunitat que ara puguem passejar-nos tot el que puguem per arreu del territori, per poder explicar bé com ho entenem, per poder conversar, perquè hi hagi preguntes, perquè debatem i perquè aconseguim clarificar alguna cosa que té a veure amb un inici de legislatura que ens hem cregut que és excepcional i que ens ha de portar cap a un lloc ben diferent d'una legislatura normal. Per tant, val molt la pena que comencem no amb la sensació de vencedors i vençuts, i així ho diem també al debat d'investidura, val molt la pena que comencem clarificant com entenem que es gesta l'acord, però no perquè tingui la virtut de ser un acord entre dos partits, sinó perquè és l'acord que ens porta a donar inici a una legislatura que, com dic, dona compliment als resultats del 27 de setembre i, per tant, camina cap a un lloc on molts volem anar. Per tant, aquesta literalitat dura, justiciera, amb un cert ànim de liquidar un espai polític. En algun moment fins i tot el president Mas va dir que s'han de corregir els resultats electorals del 27 de setembre. Semblava que feia nosa a la representació que obtenia la CUP, com si pogués fer nosa a la part del país que va decidir donar suport a la CUP. Això ho hem d'entendre, suposo, arran de la desesperació que pot generar perdre un càrrec, qual ostentes des de fa tants anys, perquè el seu codi ètic, evidentment, no és el nostre i ells no hi entenen massa de rotacions i de no acumulacions de càrrecs, però si intentem tancar aquesta etapa i pensem que allò va ser fruit d'una situació generada en aquestes últimes quasi 48 hores, el contrarrellotge que ens acostava cap al ple d'investidura, en l'últim dia que es podia celebrar el ple d'investidura, el que fa la CUP és donar compliment al que li havia demanat la seva gent. I la seva gent li havia dit ni Mas ni Març. I això és exactament, entenem, el que és l'acord. Es pot començar la legislatura amb un candidat diferent a Artur Mas, un candidat que ve de l'àmbit municipal, un candidat que sabeu que no és de la CUP, ni ve d'un centre social ocupat, és un membre de Convergència Democràtica, és obvi, però que no té una trajectòria equiparable a la que té Artur Mas i que, per tant, era condició que ell designava el seu successor, però un cop conegut el seu successor, i malgrat la nostra gent a la CUP de Girona i ara està fent oposició, és evident que no simbolitza el mateix que simbolitza Artur Mas. Per tant, hem aconseguit que no hi hagi al capdavant del govern de la Generalitat una persona que pugui tenir identificació tan clara amb els últims 20 anys de Convergència Democràtica i tot el que han significat, que al final són les seus embargades, tants casos de corrupció i aquest apuntalament permanent dels interessos de l'estat espanyol. I no hem anat a març. Finalment, donem inici a una legislatura amb uns compromisos que era de sentit comú que havíem d'assumir. Compromís de mantenir una certa estabilitat parlamentària. És de sentit comú que la CUP no ha arribat al Parlament amb els seus 10 diputats a votar els interessos del Partit Popular, de Ciutadans o del PSC. És obvi. Són exactament els nostres interessos els de Junts pel Sí? Fins on sabem, el seu programa electoral parlava d'un full de ruta cap a la independència, ho compartim.
hem pogut veure que en el pla de xoc, malgrat tenir algunes diferències, estan disposats a abocar més recursos en polítiques socials. Ens sembla de mínims, ens sembla molt millorable, però evidentment hi farem costat. Parlen també d'endegar un procés constituent que el volen de base, popular, participat, amb fort arrelament municipal, i estem plenament d'acord. Per tant, donarem estabilitat parlamentària amb tot allò que té a veure amb caminar cap a assentar les bases d'una nova república que ha de tenir nous visos en matèria de polítiques socials democràtiques. Perfecte. Hem de demanar disculpes i hem de declarar-nos culpables. Nosaltres entenem que, com a mínim, les esquerres s'han de significar per la seva permanent autocrítica i per la nostra permanent capacitat d'entendre que tot és millorable i, per tant, el que ells li diuen culpa, suposo que empeltats d'una certa tradició catòlica que nosaltres majoritàriament no tindríem, doncs nosaltres li diem autocrítica. No és la primera vegada que fem autocrítica, l'hem fet moltes vegades, iniciàvem el debat de Manresa dient que potser no ho havíem fet prou bé, iniciàvem el debat de Sabadell dient disculpeu, potser ens hem equivocat en alguna cosa, per tant, cap inconvenient en també començar aquesta nova etapa dient potser en aquests 3 mesos hem fet alguna cosa de forma erràtica, cap problema. Dimissions de companys, jo sí que aquí sí que m'agrada precisar una mica que nosaltres no tenim cap diputat o diputada que hagi de dimitir perquè ha posat mai la mà a la caixa. Nosaltres no tenim res a reprovar de cap dels membres del grup parlamentari. A diferència d'altres formacions polítiques que han de veure on posen les persones que comencen a estar atacades i amenaçades a ser portades davant dels jutjats per determinades actuacions, nosaltres no. I per tant nosaltres això ho hem de dir amb el cap ben alt. Quan hi ha dimissions als altres grups parlamentaris, a les altres formacions polítiques per casos tenebrosos de reapropiació, d'apropiació de béns públics, doncs nosaltres no. Nosaltres demanem a 2 companyes que deixin d'estar al grup parlamentari i que segueixin militant des d'un altre lloc, perquè aquesta és la nostra cultura política, no és millor el militant del casal que el diputat i no és millor, evidentment, el que és diputat durant un temps que el militant d'una assemblea local. Per tant, donem compliment a la nostra concepció de la cultura política, però no fem dimitir a ningú perquè tinguem res del que avergonyir-nos. Per tant, ni el Julià de Joda, ni el Josep Manel Busqueta, com si hagués estat el Sergi Saladi o jo mateixa, no haguessin estat dimissions que haguessin estat posades sobre la taula per demanar perdó absolutament de res. Al contrari, ells van entendre que necessitaven gesticular d'alguna manera que nosaltres també posàvem dimissions a sobre de la taula, però jo crec que és de justícia per totes nosaltres i sobretot per aquestes 2 companyes en concret, com si haguessin estat qualsevol altres, que aquestes persones evidentment no tenen res del que amagar-se i han fet un pas al costat molt diferent del pas al costat que fa algú que sí que té bastantes reprovacions a fer-se a ell mateix. Per tant, no és un xec en blanc, ho hem dit, no donem inici a una legislatura en la que ens subsumim en uns interessos ideològics que no són els nostres, sinó que donem inici a una legislatura en la que compartirem algunes coses amb Junts pel Sí i d'altres segurament no les compartirem. El discurs ideològic de la CUP Crida Constituent seguirà estant present al ple del Parlament, com seguirà estant present al carrer i arreu dels municipis. Nosaltres demostrem el compromís de tirar endavant un projecte polític que entenem que per nosaltres ha de servir per canviar-ho tot, malgrat sabem que per d'altres vulgui dir no canviar tantes coses. No ens movem ni un mil·límetre en el que deia el Nana aquesta mateixa setmana, Joan Garriga, nosaltres seguim demanant la lluna, malgrat sabem que el Parlament no és un espai de massa inspiració utòpica. Exercim una responsabilitat com sempre l'hem exercit. Exercim responsabilitat estant a l'oposició en els municipis, estant al govern, exercim responsabilitat organitzant festes populars i organitzant correllengües. I ara exercirem la nostra responsabilitat en aquesta nova etapa com la vam exercir la passada legislatura, on no se'ns necessitava per tombar cap aritmètica parlamentària, però que la vam exercir també d'igual manera amb els 2 diputats i diputades que teníem. Per tant, tenim un repte a nivell de país en el que la CUP Crida Constituent serà un actor més dels molts que hi ha d'haver. Nosaltres donarem compliment a un acord que té
una repercussió en l'àmbit parlamentari, però que sobretot el repte s'apuntalarà, creixerà i arribarà a fer-se gran algun dia si té d'alguna manera el suport d'aquesta majoria social que tant anhelem, aquest 48% que ens ha tingut obsessionats durant totes les converses. Quantes vegades els hi hem dit hem de fer les coses per sumar més que 48%, no? I per tant, tot el que farem ho farem tenint present que hem de ser més, que donem suport a les bases d'aquesta nova república, que per tant independència s'ha d'entendre que no és la delimitació d'una nova frontera i el canvi d'una bandera ni la declaració d'una única llengua oficial, sinó que independència és tenir capacitat per decidir sobre totes les nostres sobiranies, no només la territorial, i aquesta serà també la nostra impronta, i tot això ho farem com sempre ho hem fet, amb un mètode assembleari que es ridiculitza, que s'humilia, que s'intoxica, però que creiem que és el mètode que dona també més tranquil·litat als que estem representant a la nostra gent, equivocadament o no, però nosaltres defensem el que defensa la nostra gent i això és el que ens dona la plena seguretat i la plena garantia que el que fem ho fem per un interès d'una majoria i no per la dèria d'uns pocs. I ho farem segurament havent après algunes coses també d'aquests més de 3 mesos que portem, però també m'agradaria dir-ho amb el cap ben alt, perquè jo crec que malgrat hi havia l'interès de liquidar la CUP per part d'alguns, malgrat hi ha hagut l'interès de demonitzar-nos i de dir que som gent irresponsable, sectària, que tenim visos de totalitarisme, que fins i tot ens atrevim a viatjar a Venezuela. Doncs sí, som aquesta gent. Som aquesta gent, som gent que venim de militar de lluny, que fins fa poc realment els mitjans no ens feien gens o massa cas, que ara sembla que ens en fan, no sempre és bo que te'n facin, com es pot comprovar, però en qualsevol cas nosaltres, insisteixo, no tenim motius per abaixar el cap. Quan nosaltres recordem la memòria que ens acompanya i recordem a les que ens han precedit i parlem de les àvies i parlem de la gent de la República i parlem de García Oliver i de tantes i tantíssimes anònimes que han fet la millor de les revolucions, que és la quotidiana, donant el millor que podien als seus fills, sent solidaris en els llocs de treball, no atrevint-se a prendre-li a l'altre el que és just de ser compartit, doncs això creiem que no ha de fer baixar el cap a ningú. Som gent que anem a les institucions a aixecar catifes i a denunciar corrupteles, i això no ens ha de fer baixar el cap, al contrari, ens va de fer mantenir més alt. És gent que ens declarem feministes, sí, perquè evidentment volem acabar no només amb la xacra de la violència de gènere, sinó que volem acabar amb el fet que se'ns pugui dir putes traïdores només per pensar d'una manera diferent a com pensa l'horda de conservadors. Som tot això i per tot això nosaltres ens enorgullim, estem contents de ser qui som, ho seguirem sent, per tant, anunciem que no hem vingut a desaparèixer per aquells que tinguin interès en que sigui així, al contrari, hem vingut a guanyar, ho deia també un dels nostres referents, i espero que finalment puguem celebrar d'aquí 18 mesos que tot això ha valgut la pena, perquè segurament haurem sentit que tenia sentit, perquè això és el que volia la majoria de la gent. Moltes gràcies.